Hola, sóc Andrés Boix i he estat vicesecretari general durant els anys que Mavi Mestre ha estat al capdavant de la Universitat de València amb la secretària general Maria Elena Olmos i altres dos companys, Pat Lluïa i Guillermo Rodríguez. Això em dona la perspectiva de saber com són les coses una miqueta des de la sala de màquines d'una part de la gestió de la universitat, que és la part relativa a una miqueta la infraestructura jurídica per a que les coses més o menys funcionen el millor possible i particularment en contacte amb uns serveis jurídics, que són els serveis jurídics que tenim, on sabeu que treballen una sèrie de persones que des de fora moltes vegades potser això no es percep, però treballen amb una dedicació i una qualitat impressionant. Però no només elles, també els altres serveis de la universitat als que he tingut ocasió en aquests anys de tractar amb ells, PDI, PAS, contractació, control intern. És realment increïble la qualitat del personal que tenim, però més enllà d'aquesta qualitat, la dedicació i les ganes amb les que la gent treballa. I això, encara que sigui una part, no? té a veure probablement amb que l'equip de direcció també ha sabut transmetre'ns a tot la importància de la feina que fem i sobretot encomanar-nos aquesta dedicació i aquest esforç que crec que és indubtable, que es veu en la rectora, que es veu en Mai Mestre, però es veu també en les persones amb les que ha comptat. I això potser es veu més quan estàs una miqueta així dins, a la sala de màquines. És impressionant la dedicació per a moltes persones, i sobretot en l'època de la pandèmia, és que no hi havia hores. Eixe nivell de dedicació a mi, sincerament, encara avui em sorprèn. I la veritat és que això a mi em posa molt content, em fa molt de goig perquè em permet retrobar una confiança a la Universitat de València i a les persones que hi treballen, perquè veus aquesta dedicació i aquesta generositat en aquestes persones. En aquest sentit, a més, no puc sinó estar content que també quan vaig fora detectes que això se nota i no puc sinó estar content de pensar que Mai Mestre es presenta de nou com a rectora per continuar uns anys al capdavant de la Universitat de València i crec sincerament que tenim tots molta sort que una persona com ella, amb la seva força i amb la seva capacitat d'impulsar i liderar i les ganes de fer feina, ens torni a fer el servei que és dedicar uns anys més a la gestió de la universitat. Moltes gràcies a tots i una abraçada. Arribeu a votar.